La Unió Deportiva Viladecans ha organitzat el cinquè torneig de futbol a la Vi de Setmana Santa. Joves de varis equips de la comarca han jugat diversos partits durant tot el matí a l'estadi municipal nou de Viladecans. Hacemos pues bueno, cuadrangulares, dos grupos de cuatro equipos, al final son ocho equipos. Y estamos toda la mañana haciendo partidos entre nosotros y la final pues es a la última hora, a las 13 horas. Empezamos a las 9 y acaba a las 14 horas, a las 2. Tot i les dates, el torneig ha gaudit d'una bona participació, consolidant el futbol com un dels esports més practicats a la localitat. A Viladecans hi ha un potencial de futbol molt important, tant amb els clubs que tenim com també bueno, amb estrelles com el Martín Montoya, que va sortir de la nostra ciutat i per tant és un dels esports majoritaris a la ciutat. És l'esport majoritari a la ciutat, aplega a moltíssimes famílies, nens i nenes, i per tant és un dels elements més importants per tirar endavant l'esport de la ciutat. La cita ha finalitzat amb la tradicional entrega de premis als equips guanyadors.